Romania ha fet un parell d'anyets de pausa a Eurovisió i, per tant, també en la seva preselecció nacional. Enguany ha aconseguit tornar. Màgicament, les dificultats econòmiques han desaparegut per tal de poder tornar a celebrar un festival de la música romanesa i per poder pagar els costos que implica la participació d'aquest país a Eurovisió. I en realitat, la cançó guanyadora de la Selecció Nacional s'ha convertit ràpidament en una de les meves preferides i ha entrat al meu top 3 de la temporada. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Alba Visió, el podcast Eurovisiu en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc Eurofan. Esteu preparats per viure i no només per veure els millors festivals de música europeus de l'any? Som-hi! Aquest episodi el farem curtet perquè el cert és que no vaig seguir gaire de prop la preselecció romanesa, aquesta Selecció Nacional que tornava enguany després d'un temps de pausa. L'última participació romanesa a Eurovisió havia estat l'any 2023 i, miraculosament, aquest 2026 tenen els recursos per tornar-hi. Bé, miraculosament, potser tampoc és. L'escenari de la Selecció Nacional era grandet. A veure, gran per un país amb pocs recursos. Tota la identitat visual, els colors, el grafisme, les fonts, tot era idèntic a la nova identitat visual d'Eurovisió. Idèntic. El logo d'Eurovisió estava per tot arreu. I permeteu-me que aquí jo sospiti una miqueta. Quin feix de bitllets han deixat anar els d'Eurovisió per convèncer països com Romania perquè tornin al festival? Necessitaven països aquest any per compensar la retirada d'uns quants participants, no? Per tant, no em sorprendria aquí un cop de talonari per fer veure que tot va bé. Però de tot plegat, el que més cantava era qui era el patrocinador d'aquesta Selecció Nacional. I quan us ho digui, es dissiparà la pudor de Socarrim per deixar clar qui ho ha finançat. El principal patrocinador d'aquest festival era Moroccan Oil. Sí, senyores i senyors, exacte. L'empresa israeliana que també és la patrocinadora principal del Festival d'Eurovisió. Sabeu quan jo us parlo de tots aquests tentacles que té Israel pel món? Doncs això, queda clar aquí el que han fet, no? Simplement us afegeixo aquí una dada perquè cadascú la vulgui interpretar com vulgui. A Romania la van desqualificar d'Eurovisió l'any 2016 per impagaments per part de la seva televisió pública. Així que res, traiem-ne tots aquí les nostres conclusions. Però vaja, entrem en matèria. Com funcionava la Selecció Nacional? Doncs hi havia un total de 12 actuacions que avaluava tan sols un jurat composat per membres nacionals i internacionals. He dit tan sols un jurat, perquè a diferència de la major part de festivals d'aquest estil, a Romania no es vol escoltar la veu del públic. Tan sols vota un jurat. També queda un pèl sospitós, no, això? El cert és que en les actuacions hi va haver una miqueta de tot. Coses ben fetes, coses mal fetes, coses mediocres, coses mal cantades, coses que eren un quadre, però el cert és que coincideixo bastant amb el jurat de la Selecció Nacional en el top 3 del festival. Per mi les 3 primeres eren també les que considero majoritàriament que havien estat les més ben cantades i les més ben portades damunt de l'escenari. Ja sabeu com ho farem això, no? Per ordre invers veurem el podi. Per tant, la medalla de bronze. Al bronze hi tenim Alejandro Sanz i a Emil Rengle amb el tema Bailando Solo. Una cosa molt romanesa, això d'utilitzar el castellà en les seves propostes eurovisives. Què dir-vos d'aquesta proposta amb ritmes espanyols i salseros, amb un estil de Ricky Martin una mica de temo, si Ricky Martin a més fos romanès? Res a destacar. Molt de ball, molta coreo, molt de tòpic, tot junt. Però el cert és que va estar ben cantada i més encara si li sumem tot el moviment que implicava aquesta actuació. La medalla de plata ja sí que m'agradava més. Proposta rockera. El grup Hunts amb la cançó D'Or.
M'encantava tot d'aquesta proposta. La veu del cantant, l'estètica de la banda i de l'escenografia de l'actuació, l'energia que hi posaven, la cançó rock de veritat, que em feia pensar una mica en un Green Day potser més fosc i amb personalitat romanesa. Francament, si no us agrada massa el rock, això no us entrarà de cap de les maneres, Però ja sabeu sobradament que la meva ànima rockera se l'ha d'anar alimentant. I aquest és el tipus de propostes que li van molt i molt bé. Malgrat que li van encara millor propostes com la guanyadora. Rock a la plata i rock a l'or. I visca el rock perquè el rock no mor mai. Quina va ser la primera plaça d'aquesta selecció nacional forçada i finançada pels israelians? Doncs va ser la cantant Alexandra Capitanescu amb el seu Choke Me. Família, top 3 de la temporada, Us recordo que tinc al primer lloc a Felicia de Suècia amb el seu My System, en segon lloc a Pete Parkkonen i Linda Lampenius de Finlàndia amb el seu Liekin Heitin i en tercer lloc a Alexandra Capitanescu amb el seu Choke Me. La cançó parla d'una relació tan tòxica que ofega, però alhora enganxa. L'estètica d'ella i de la seva banda són increïbles. Molt fosc, molt de cuir negre, moltes sivelles, moltes cadenes, moltes botes en plataformes gegants, moltes tatxes punxegudes al vestuari, molt de maquillatge dramàtic amb ombrejats negres als ulls. Sí, tinc la meva dosi del que necessito i ella té una presència escènica que fa que es mengi l'escenari i les càmeres i que no en deixi ni les engrunes i que no puguis apartar-ne la mirada. Els seus moviments i la seva expressivitat són captivadors. S'ha criticat la cançó perquè diuen que incita a la violència. Choke me vol dir literalment estrangula'm. I sí que és cert que té frases que podrien escandalitzar-ne alguns. Però ell ha dit que justament la idea és portar a l'extrem aquest contingut, per fer una metàfora de les situacions que ens ofeguen, de les relacions que ens asfixien, d'entorns que ens sufoquen i dels quals podem escapar quan ens sobreposem als nostres dubtes. Parla d'estrangulació? Sí. Quan se'ns explica el per què ho podem arribar a entendre? Doncs qui vulgui ho entendrà i li ho comprarà. Així que no li tallem les ales a Alexandra Capitanescu, que interpreta aquest tema transmetent-nos l'angoixa que ens podria provocar aquesta suposada estrangulació de la qual parla. I no puc deixar de mencionar les seves capacitats vocals. Té un rang vocal espectacular. I el que és més impactant, va canviant constantment de registre en uns girs vocals que són complicadíssims de fer. I no ho dic jo, que no tinc formació musical, ho diu gent amb la formació i els coneixements pertinents. Passar de trencar la veu, com a bona estrella del rock, a pujar a un agut operístic 2 segons més tard, és complicat de nassos. Ens queda poquet material i ja ens anem enfocant cap al final de la temporada. En el proper episodi us parlaré de Bulgària, l'altre país que ha trobat sospitosament diners de sota les pedres o de sota el matalàs per fer una preselecció nacional que, d'altra banda, no ha entès ningú perquè l'han feta complicadíssima. I després vindrà un anàlisi detallat del Sanremo d'Itàlia, el festival de música per excel·lència a Europa. Així que no us perdeu tot el que ha de venir. Fins aviat!